Bon dia. Bon dia. 4 de 8 dels castellers de Sabadell. Serà el castell màxim que portareu avui aquí a l'etap, eh? Sí, sí, anirem tranquils. Hem estat preparant doncs, castells molt més alts. Hem estat preparant el 7 de 8 o 3 de 8, la torre també, però hem decidit al final doncs, anar tranquils aquí al concurs i esperem que són castells que encara els hi falta una miqueta d'assaig i que la canalla doncs, nova doncs, pugui pujar més bé. I molt ràpid, l'important és estar aquí, eh? Estar novament el diumenge. Evidentment, estar aquí és el que et fa il·lusió de poder compartir i, a més, diguéssim, això ens facilita que durant els assajos abans del concurs doncs vagi més gent, puguin fer uns assajos que durant la temporada no es pot fer i estiguem a tope. Perfecte, Martí, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Amb el Martí Rovira, cap de colla de Sabadell, a l'altre costat de la plaça...